Benvingudes i benvinguts a La Cova. Què tal? Bona nit a tothom. Bon dijous. Avui el convidat ens fa una mica tard, però és que avui ens visita el crash de Catalunya. Un convidat a La Cova. Andreu Joanola, benvingut a La Cova. Com estàs? Bona nit, com estàs? Has vist que m'he ficat un outfit d'universitat perquè la gent es pensa que soc jove i he de mantenir això. M'encanta l'outfit i la veritat és que molt adequat per, evidentment, sent el crash de Catalunya, així també toques una mica totes les edats. Andreu, recorda que això és La Cova, és un espai lliure, crític i amb permissivitat per Nadales. O sigui que endavant. Fantàstic. Endavant. T'encoratjo que facis tu una Nadala. No, la veritat és que m'agradaria tocar la guitarra també com tu, però em faltaria una mica de ritme. Abans de començar, recordar que la gent, tothom pot participar. Si esteu a l'ordinador, teniu el xat aquí sota. Si esteu al mòbil, us apareix aquí al costat. A algun lloc el trobareu. Entreu, pregunteu. No és una entrevista convencional. Evidentment, hi ha preguntes. Volem conèixer l'Andreu més profund. És broma, evidentment, però sí que podeu participar tots els que vulgueu. Andreu, jo no et faré 30 preguntes, Jo no te'n faré 30. Jo tot això ho faig, o el 30 preguntes ho faig, perquè algú acabi fent-m'ho a mi. Estic buscant només sempre protagonisme. És una cosa que avui en farem algunes menys. Andreu, és La Cova, vull dir, tot i ser una cova, això, tinc més llum jo que tu, potser tu ja ets a dins una cova més després d'emetre o de retransmetre aquest Barça-Granada fantàstic al Camp Nou. Ha sigut una pena. Jo trobo que ha sigut una pena aquest 1-2, totalment injust. Granada ha arribat poc, sí que és veritat que el Barça no ha matat el partit, però guanyarem la Lliga, no pateixis. No pateixis, Albert. M'apunto. A qui tancaries a una cova? Per posar-te una mica en context, Toni Padilla, per exemple, va dir que hi tancaria qualsevol polític de Vox i Anaïs Martí, en un altre exemple, deia que a Neymar, als tois, al pare i a tothom que els defensés. I allà probablement t'hi podríem trobar tu. Sí, però clar, o sigui, aquí vols ficar una cova perquè quedessin com sempre, o sigui, que mai més poguessin sortir i per tant ho passessin malament, no? Vull dir, entenc que aquesta cova és per... Hauria de ser gran, també, la veritat. Sí, no, a mi no m'agrada que anar pas per pas i anar concretament a una gent en concret, sinó que a mi m'agradaria que tots els fills de puta del món a ficar-los a dintre una cova i que allà dintre dels fills de puta es fessin qui és més fill de puta que qui, hi hagués escissions de fill de putisme, es matessin entre ells, hi hagués merder. I això es podria televisar, vull dir, podríem ficar una càmera 24 hores i una càmera 24 hores amb molts de fills de puta, això és el que al final la gent li agrada. Algú compraria els drets, seguríssim, però seguríssim. Abans de continuar, Andreu, per aquí, Roure Gros ens diu que la gorra rotllo Joel Díaz. És un homenatge al Joel, aquesta gorra? No, perquè el Joel la porta com si anés a vendre cupons i la porta així, vale? Llavors, els que estem una mica a la moda, els que sabem una miqueta de moda, la portem ara al revés, perquè és com es porta i per ensenyar que tinc cabell. Perquè la gent que té cabell l'ha de portar així per ensenyar que en té. Entrarem després tema Twitter, perquè estic començant a llegir una mica els comentaris. Ben dit, Andreu, mentalitat de cigala, la Lliga és guanyada. Tema Twitter hi entrarem perquè és tot un món i crec que has tingut també alguna experiència no tan divertida. En una entrevista al 2018 amb l'Adrià Soldevila deies que no eres periodista i que, per tant, podies explicar tot el que volies. És trist que s'hagi de crear una sotana per poder dir el que penses lliurement? És molt trist. És molt trist que només
només entre moltes cometes puguem dir les coses tal i com són i sense estar com subvencionats per ningú. I és molt trist que... Això ho podríem parlar, de subvencionats. No, subvencionats per algú, vull dir per algú, nosaltres estem subvencionats per ànimes i en canvi els mitjans de comunicació estan subvencionats per autèntics dimonis. Nosaltres estem molt contents amb la nostra subvenció. Jo volia dir que els mitjans de comunicació al final tenen les subvencions que tenen, accepten diners de qualsevol lloc, fins i tot n'hi ha que accepten de cases d'apostes, que em sembla el més penós i el més cutre que es pot arribar a fer. I sí, és molt trist, és molt trist. Clar, a mi em poden dir, no, hòstia, m'he de guanyar els diners i m'he de guanyar el sou i tampoc puc ficar en perill tot això, sí, però és que al final és explicar la veritat, és molestar quan s'ha de molestar i és explicar el que s'ha d'explicar. No t'has ni d'inventar res i no cal insultar, vull dir, no s'ha d'insultar per insultar, però sí que és veritat que jo crec que periodisme és clientelar en molts aspectes. Parlaves de subvencions, o en aquest cas de mecenes. 2.052 sotaneros i sotaneres són patrons, són mecenes, per qui no ho sàpiga, doncs, mensualment, servidor i culpable, doncs, paguem perquè gent com l'Andreu ens expliquin o ens diguin el que volem sentir. I tot això, doncs, el montante al final del mes són més de 7.000 euros i potser millor no saber on acaben anant a parar aquests diners, no, Andreu? Bueno, acaben de moment en una mena de bossa, per si hi ha problemes. Normalment ens guardem els diners per si hi ha problemes i també organitzem festes que entenc que no es pot dir, però segurament aquest estiu, segurament, el més segur és que n'hi hagi alguna, com ja vam fer a l'octubre passat a la Sala Bars, i això val pasta i s'ha de pagar i ho fem amb aquests diners. Parlant de tancar diners, Andreu, en una famosa cançó es deia que no t'estranyi que el Josep Maria també acabi a la presó i l'1 de març, amb querella inclosa, el temps us va acabar donant la raó. Bueno, és que amb coses que podem dir, que semblen de jiji-jaja, net, el Bartomeu no semblava molt, net, estava envoltat de gent que ja havia trepitjat o que va trepitjar la presó i net hi ha moltes coses que no s'han fet. Jo penso al final que Bartomeu, que és la persona que li vam fer aquesta Nadala i la qual es va enfadar moltíssim i ens va voler arribar a ficar una querella i tal, tu quan et penses que tothom és tonto i que tu ets el més llest i que pots fer i que pots desfer com vulguis i que ningú et dirà res perquè t'han rigut totes les gràcies des que eres petit i perquè a casa teva t'han ensenyat que amb els diners es pot tot i pots comprar-ho tot i pots callar i pots comprar la gent perquè calli, doncs al final t'explota la cara i et pot passar el que li va passar a l'expresident del Barça. Parlant de la sotana, Manel Vidal al Grup Godó, Joel Díaz i Magí Garcia a la Corpo, Andreu Joanola és el Ringo Starr de la sotana? No. Bueno, ojalà fos el Ringo Starr. Ojalà fos el Ringo Starr, perquè el Ringo Starr va tenir una malaltia que no sabia el que valien les coses, però, o sigui, era una malaltia. O sigui, ell anava a un bar o a un restaurant, li podien cobrar per un tallat, li podien cobrar 60 euros i ell tenia tants diners que pagava 60 euros perquè havia perdut el valor de les coses. Soc el Pete Best, anava a dir el Pete Best, que això seria ja terrible. El Ringo Starr, sí, segurament que sí, perquè els altres tres tenen un talent bestial i el que he de fer jo, que no sé si ho feia Ringo Starr, és que aquest talent no es distregui moltíssim i intentar-lo conduir per on ha d'anar. Però sí, el talent és seu, jo estic a darrere i intento posar l'ordre que puc. Home, Ringo Starr duia el ritme del programa, una mica la batuta també recau a sobre. Era un bateria horrorós, però bueno. Posat a dir coses que no ets, també pots dir que no eres el portaveu a l'ombra de Víctor Font a les xarxes socials, no? Bueno, això em va fer molta gràcia, perquè al final sembla que si tu... A mi, i ara parlo de mi, que no m'agrada, tu saps, Albert, que a mi no m'agrada gens parlar de mi, quan algú es posiciona és valent.
Et pot agradar més o et pot agradar menys, però jo volia que guanyés el Víctor Font les eleccions, no en tenia cap mena de dubte, i a més, des del 2015 o 16 tenim una relació personal que no me n'he amagat absolutament mai i ja està. Jo ni sóc el portaveu de Víctor Font, ni si Víctor Font hagués guanyat les eleccions jo hagués entrat al Barça, ni hagués cobrat res, i és que Víctor Font, bueno, és que quasi l'he de convidar jo a les coses. Doncs tema tancat, i per tancar també tema Twitter, Andreu, si no recordo malament, 2 cops vas o abandonar o fer un peron en aquesta xarxa per iniciativa pròpia. La meva pregunta no és per què, sinó què coi ha passat en aquesta xarxa social? Ostres, són 2. Jo recordo l'última, que va ser el desembre fins al... Jo recordo per les eleccions i Bojos Nois. Vale, no, el primer que fa més temps és que, bueno, pues al final vaig rebre algunes amenaces que a mi no em van fer gràcia i al final no em compensaven i vaig dir, mira tu, pues fora i ja tornaré i segurament jo m'ho he de repensar també amb qui em poso i amb qui no i de la manera que ho faig. I no, la veritat és que no he tingut més problemes i això està tancat. El tema del desembre, el que em va passar amb el tema de les eleccions del Barça és que, bueno, jo em vaig posicionar moltíssim al principi, no vaig tenir cap problema en fer-ho i, bueno, doncs, molta gent es va llançar contra mi dient-me que jo tenia interessos i que volia que guanyés perquè no sé què, perquè no sé quantos. Bueno, al final unes eleccions és una guerra i me'n vaig cansar perquè de cop em vaig veure un dia al sofà de casa intentant convèncer una persona que no sabia ni qui era, ni si tenia capacitat de raonament, ni si tenia capacitat d'argumentació i tot això, i llavors em vaig dir, hòstia, estàs perdent molt el temps aquí, t'està traient molta vida i estàs de mala llet a la teva vida real, doncs potser no cal dedicar-hi tant de temps, necessito allunyar-me una miqueta i tornar quan ja estigui a punt. El que passa és que vaig dir que tornaria el dia després de les eleccions, que havien de ser el 24 de gener, recordo, i el que va passar es van allargar. I llavors vaig tornar abans, perquè un dia vaig entrar per veure si el Manel havia fet un tuit de la Sotana i vaig veure que em seguia Gerard Piqué i quan vaig veure que em seguia Gerard Piqué vaig començar a tuitejar dient no, és que Gerard Piqué deu necessitar els meus tuits. Doncs, ben tornat. No sabia si fer-te aquesta pregunta d'ara, Andreu, però és que el partit m'ho ha deixat, no aquesta de Twitter, sinó la que ve ara, però és que el partit me la deixa votant. Com a bon guardiolista que ets, el Barça fa temps que no s'aixeca ben d'hora. El Barça, aviam, aquí diverses coses. Perquè, clar, comparar-se amb Guardiola és perdre sempre. Vale? Ja ho va dir Tito Vilanova, crec, en una roda de premsa quan el van començar a comparar, perquè ell va ser l'entrenador que va venir després de Guardiola i li feien sempre les comparacions, doncs portes menys partits o més partits i tal. I jo crec que qualsevol futbol que es vulgui comparar amb el futbol que va poder desenvolupar a Guardiola al Barça, surts perdent. Però jo el que em queixo a vegades és que no hi hagi la intenció de voler fer el futbol que volia fer Guardiola. Jo sé que arribar a l'excel·lència que va arribar Guardiola és molt i molt difícil, segurament es van ajuntar moltíssims astres, però jo el que em queixo sobretot és que no hi hagi aquest convenciment de voler anar cap allà. O sigui, no arribarem mai allà perquè és que no hi estem anant. No hi estem anant i s'han fitxat jugadors que evidentment amb aquests jugadors no es pot jugar a lo que jugava el Guardiola. Sí que és veritat que van fitxar un entrenador que a mi em va decebre molt, que era Setién, que semblava que era el gran gurú del cruyffisme i va resultar ser una andròmina del cruyffisme. Van fer un ridícul espantós, però crec que mica en mica Koeman sí que ha fet alguna cosa que es va mitja semblant, sí que té la plantilla que té. Sí que és veritat que Pedri, per exemple, és una preciositat veure'l i que Guardiola segurament el voldria. Sembla que s'ha recuperat el millor Sergio Busquets. Avui Sergio Busquets contra Granada ha fet un partit brillant. I, a mi el que em balla més és Dembélé, Griezmann. Jo crec que són davanters que no combinen tant i tant com a mi m'agradarien. Estem fent un exercici fantàstic perquè probablement el públic de la Sotana pensa, hòstia, aquest tio és, a part
de Cachondo també és seriós. És a dir, estem aquí blanquejant la imatge d'Andreu Joanola. És evident que fer el tonto tot el dia cansa. Estaria vivint a casa dels pares. Andreu, tu ets home de món i la meva pregunta és que quina diferència hi ha, per posar un exemple, en un concert, per exemple, de Manel, asseguts a la Monumental, just abans que toquin els himnes de finals, que Benvolgut, Bumerang, etc., amb el públic, per exemple, d'un Barça-Getafe d'un dijous a les 10 de la nit. Quina diferència hi ha? Doncs jo crec que la diferència més gran que hi ha és la il·lusió. O sigui, la persona que està sentada esperant que vinguin les bones de Manel, que són totes, però entenc que tu vols dir les més conegudes o les més famoses o les que tothom sap, hi ha la il·lusió de sentir el Guillem Gisbert cantar-les i això a mi almenys m'agrada molt, i un Barça-Getafe, a mi la il·lusió que em transmet un Barça-Getafe és que és avorrit. A mi ha arribat, jo crec que és un tema d'edat, Albert, és un tema d'edat, que és que hi ha moltes vegades, ara perquè fem el Twitch i fem les retransmissions, però jo hi havia, portava uns anys que jo no sabia a quina hora jugava el Barça i que si tenia dinars dinava i que si m'ho perdia no passava res i ja ho veia. Però jo crec que mica en mica el culer està recuperant la il·lusió i amb l'arribada de la Porta s'està recuperant la il·lusió de, crec que quan es puguin al camp, hòstia, doncs d'anar al camp, de sentir-te part, sobretot, d'aquest projecte. Perquè jo crec que el que més ens ha passat amb l'època de Bartomeu és que no ens hem sentit part d'aquest projecte. No ens l'hem cregut i, evidentment, era molt difícil de creure. Era escombraria, aquest projecte. I amb la Porta crec que tenim ganes de que les coses vagin bé. Parlant de les 10 de la nit, probablement aquesta entrevista no és apta pel Procicat. Bueno, el Procicat, si traiem el Procicat ja aquí pel mig a les 10:17, em cagarem la puta mare que va parir el Procicat perquè fa coses que no s'entenen. Vull dir, fa més coses per protegir-se ells com a govern i que sembla que siguin els més, no? Els que més restriccions fiquen perquè són els que són més conscients de tota la pandèmia i al final aquí el que ens passarà és que ens penjarem tots del menjador de casa perquè estem fins als ous de totes les restriccions i veient, o sigui, és que estan vacunant a la gent, estàs veient que a les residències i tot això hi ha molts menys casos. Sí que és veritat que no sé si les UCIs estan tan al límit com l'any passat, però és que tenim bastanta gent vacunada, sí que és veritat que no hi ha encara, o sigui, s'hauria de vacunar molt més, per tant, restringeix menys, fot més vacunes, que només que això sí que és una cosa superefectiva. Les vacunes són molt més efectives que les restriccions. I hòstia puta, i deixa'ns viure una mica, perquè és que portem un any i pico amargats de la vida. Aprofitant, Andreu, perdona que et talli la comparació d'abans, quin sentit té que puguem anar a la Monumental a veure un concert de Manel i no, per exemple, anar al Camp Nou? Perdó, anar a un concert de Manel a la Monumental, però no t'aixequis, que si t'aixeques et contagies. Sí, et contagies. Bueno, són aquelles coses de ser més papistes que el papa, de demostrar que es poden fer coses, hem ficat aquí 1001 restriccions perquè es pugui fer i us ensenyarem i no sé què i no sé quantos, i és tot cara a la galeria, perquè al final jo crec que s'ha de ser més efectiu que ensenyar cara a la galeria que fas les normes. Sí, el Marina també ens ho diu, que Procicat ens va impedir aixecar-nos a ballar el concert de Manel de la Monumental i no ens deixa anar al Camp Nou. I el Godó l'altre dia, el Rafa Nadal, sí. allò estava a patar. I em sembla malament. Bueno, hi ha hagut algun rebrot, hi ha hagut alguna mena de cosa allà. Tampoc vull ser Miguel Bosé, No, vull dir, el coronavirus és una cosa supersèria. Vull començar amb una desconeixença. Tens bastantes més llums que Miguel Bosé. Gràcies. No sé si tinc més llums o no. Estem, crec, en pols oposats, però sí que és veritat que és una cosa que ha matat a molta gent, és una cosa super seriosa, és una cosa que s'ha de tenir molt en compte, que mentre es vagi morint gent, doncs és una cosa que alguna cosa sí que és veritat que s'ha de fer, i que encara que diguis, no, és que només hi ha 5 morts, ja sí, però si els 5 morts, no sé, és de la teva família, doncs ja canvia la cosa, no? Vull dir que ara no sembli que jo aquí estic menys tenint el coronavirus, que em sembla a mi un tema superseriós.
Correcte. Et reclamen, per cert, president, per aquí, i l'Apo president. I llavors també el Forcada ens diu que i els russos a l'Eurolliga, evidentment també s'ha vist el partit contra el Zenit de Sant Petersburg, que allò 75% d'aforament, diguem que ratllant una mica doncs, el 100%. Però... Al final aquí hem vist que si fossin independents, me cago en la puta, tindríem aquí. No ho sé, no... És que com al final a les dades t'enganyen, s'agafen a les dades que volen, Madrid et diu una cosa, Catalunya et diu una altra, de cop t'obren per Setmana Santa i et culpabilitzen a tu de que hagin obert i puguis sortir de la teva comarca quan feia mesos que no podia sortir fa bon temps. Doncs què vols? Hòstia, si tu em dius que puc sortir de la meva comarca, doncs vaig on em doni la gana. O és que encara hauré de reservar que vull anar al poble de Calella de Palafrugell i ho he de reservar per internet. No, joder, vull dir, avui ho he dit, els irresponsables són les persones que estan manant i no saben manar. Si tu no saps manar, ets un irresponsable si estàs manant. Fantàstic. Ja tenim el tall per resumir l'entrevista. Andreu, pregunta difícil i ens la fan des del xat. No sé si segurament és un debat intens que t'has plantejat, però no sé si tens resposta. La Mònica ens pregunta, Manel o Canto del Loco? És una frase molt filla de puta, però jo... O sigui, és que jo tinc moments, ¿vale? Musicalment, no hi ha dubte que és Manel, ¿vale? Musicalment, amb lletres, evidentíssimament, Manel li dona 40.000 voltes al Canto del Loco. El Canto del Loco és un problema meu, jo ja ho sé, és una tara que tinc, com moltes tares que tinc, però a mi em van acompanyar juntament amb Estopa, em van acompanyar a la meva adolescència. I vosaltres sabeu que l'adolescència et marca moltíssim. I a mi el Canto del Loco, la veu de Dani Martín em porta molt bons records. Llavors, jo quan tinc un dia o dolent o que no ha sigut molt bo, a mi m'agrada molt ficar-lo perquè em dona, em dona com una mena d'emputxadeta que em posa content. Doncs estic per canviar el titular, Andreu, per Andreu Joanola, 2 punts. Quan estic trist, escolto el Canto del Loco. No, és que sí que és veritat que sé que és una música facilona, sé que hi ha cançons dolentíssimes, que són ensucrades, que són una cosa totalment patètica, però jo què voleu que us digui si a dintre meu, quan sento aquesta cançó, m'agrada? No em puc fer res, és que no em puc fer res. No me n'amago, a més no me n'amago, A més no me n'amago. No, això és fantàstic. Reconèixer, doncs, Estopa, la veritat és que també te'l compartiria i mira que el Lluçanès també era més difícil que arribessin doncs, tots aquests grups perquè estem allà amagadets pre-Pirineu. Andreu, 3 llibres de Mercè Rodoreda. 3 llibres de Mercè Rodoreda. Home, doncs la plaça del Diamant, Mirall trencat i a l'home. Que, evidentment, hi ha mal sempre. Veig que has fet els deures. Perfecte, has fet els deures. No em pillaràs. No. Volia veure si havies estudiat a la mateixa entrevista d'Escena 25 no vas desmentir sobre alguna possible oferta per col·laborar o participar en algun programa. I saps que com a bons catalans som tafaners, remenem, hem revisat fotos, alguns missatges i hem revisat. M'agrada molt dir això, hem revisat i al cap i la fi ho he acabat fent jo sol. Tu sol en pijama, Tu sol en pijama. Aquest matí revisant fotos d'Andreu Joanola i en un post parles de les 5 millors persones que has conegut a la vida i hi trobem aquesta frase textual d'una persona que diu: arribaré a l'1, ja ho veuràs, m'estic esforçant. Professionalment, Andreu, què ens amaga el binomi Andreu Joanola, Jordi Basté? Professionalment, doncs no ho sé, de moment no... De moment no amaga res, no amaga res. Aconseguirà arribar a l'1? Aconseguirà arribar al número 1 o no? És difícil o hi ha esperança? El temps. Tu, Albert, saps que el temps, al final parla sempre millor el temps i el temps sempre té la raó i la veritat del que jo et pugui dir. Aquí et puc dir una cosa i que el temps la contradeixi i tindrà raó el temps. Per tant, és molt millor callar aquí, no dir gaire res i d'aquí un any o un any i mig tornem aquí a la cova, que això ja serà el programa d'èxit de Catalunya i ja està.
Tant de bo, tant de bo. I després em fitxes tu? Sí, home, i tant. Jo encantadíssim de les portes de casa les tens sempre obertes, però d'aquest binomi que et deia, qui dels dos vol més que siguis el futur relleu? No, home, jo el relleu... Jo no puc ser el relleu de ningú. Jo no puc ser el relleu de ningú. A mi el que m'agrada, sobretot, és muntar-m'ho sempre a la meva, ¿vale? No copiar una mica, però que no es noti que he copiat, perquè sí que és veritat que a la Sotana una cosa que hem fet molt és copiar idees d'altres programes i ho hem intentat anar ficant i al final ha quallat, però no, jo no vull ser el relleu de ningú perquè tota la gent que admiro i que m'agradaria ser el relleu ho tenen tan amunt que és impossible superar-los. Llavors, per no fer el ridícul sempre és millor quedar-se a casa. Bueno, però... Intentat, il·lusió... intentat. No, però il·lusió, per exemple, te'n faria? No dic conduir, per exemple, amb una RACU, però sí conduir algun programa. Vull dir, la Sotana, tret de, evidentment, ja gestiones talent. Vull dir, abans hem parlat d'ells on estan treballant, Corporativa Catalana de Mitjans Audiovisuals, Grup Godó, coixos no sou, Andreu. O sigui que... No, que si m'agradaria fer coses, que si hi ha algú que m'escolti i em vol proposar alguna cosa, jo endavant, encantat sempre d'escoltar i evidentment que m'agradaria fer coses, però ha de ser una cosa per la qual jo vegi que puc deixar el que tinc és una cosa que m'aprecio moltíssim i que estic molt i molt còmode amb el que tinc i que m'agrada molt despertar-me cada dia i fer aquesta feina, i m'ha de compensar moltíssim i sobretot amb la gent que jo ara mateix estic compartint la feina, me l'estimo moltíssim i va confiar super en mi i jo m'agrada molt estar on estic. Doncs contents de saber això, Andreu, anem a l'última pregunta, que sempre és la més difícil. El cromo que sempre m'ha faltat a l'àlbum. En l'àlbum d'Andreu Joanola, quin és el cromo de jugador o jugadora que t'ha faltat a la plantilla del Barça? I per no repetir, Toni Padilla va dir Baggio i Pirlo, Adrià Soldevila va dir Rui Costa i Anaïs Martí, Àlex Morgan. És curiós aquesta pregunta i jo et diria, és bona, és una molt bona pregunta. I jo et diria, mira, te'n diré dos i et diré sobretot els moments. Jo penso que el cromo que li falta al Barça va ser Mbappé, el moment que es havia de fitxar. Quan estava al Mónaco. I el trident es havia de desfer per Luis Suárez i havies de jugar amb Mbappé, Messi i Neymar. Això era un trident acollonant i treies sobretot a Luis Suárez que ja restava més que no pas sumava. I a mi el que m'hagués encantat veure jugar al Barça i va anar a la terra rival era Zinedine Zidane. O sigui, era talent pur, era una classe magistral. Et feia, vull dir, jo tenia ganes de veure el Madrid de Zidane perquè era un espectacle cada partit, vull dir, els controls, com aixecava el cap, els canvis d'orientació, tota l'estona tenia el partit al cap i a mi Zidane és un jugador superlatiu. Influència francesa en aquests cromos que enganxaries. Influència francesa i mira que han sortit normalment fatal els francesos a Can Barça. Dutruel, Umtiti al principi, home, Henry també va tenir el seu... Henry i Juli són els únics, segurament, que han fet alguna de profit. Però tot l'altre ens han vingut a atracar, com sempre han fet els francesos, que venen aquí i ens atraquen. Doncs amb el doble cromo de Zidane i Mbappé, Andreu, aprofito primer per recordar la gent on ens pot seguir, que és aquí sota, la Cova Mirall, a Facebook, a Twitter, a Instagram, a Twitch, que és aquí on estem ara, i també a la web de Revista Mirall. I res més, només dir-vos que gràcies per seguir-nos, gràcies a les més de 50 persones que han entrat avui. La veritat és que ha estat una bogeria perquè és el quart programa que fem. Entenc que és gràcies també al convidat i això s'agraeix. O sigui que, Andreu, moltes gràcies per venir.
Gràcies a tu per pensar en mi abans que el Joel, el Magí i el Manel. Moltes gràcies per pensar en mi, perquè sempre que vaig als llocs, sempre que vaig als llocs soc el quart d'anar-hi, ja han passat els altres 3 i a vegades estic per insultar-los i dir no us quedava ningú i m'ha tocat a mi i per tant t'agraeixo moltíssim que m'hagis trucat a mi primer i que els altres ja que s'esperin o els portes després de mi i els que jo vaig estar bastant bé. I els portarem més endavant. Res més. Andreu, gràcies per la teva estona, per aquest vespre més aviat trist, després de tenir-ho a la mà per posar-nos líders, però bé, queda encara Lliga. Suposo que també ho volen fer una mica emocionant, o sigui que seguirem pendents d'aviam com acaba tot. Gràcies, Andreu. Bona nit. Bona nit, Albert. No, ja està. Digues. No, que jo deia bona nit perquè pensava que... Volia dir que si guanyem aquesta Lliga anem a celebrar-ho sense mascareta i sense distància de seguretat com a autèntics sonats, sisplau. I tant. Fet. Allà em trobaràs. Adéu. Molt bé. Bona nit, que vagi bé. Gràcies, Andreu. Merci. Adéu. Adéu.